Aquest diumenge molts ciutadans tornaran a repetir aquest gest, aliens a quants diners ens costa o quantes meses s'han constituït. Els membres de la mesa pensaran en el seu jornal i molts votants miraran sorpresos la taula de votació en veure que hi ha molts més partits que els tradicionals. Són les xifres curioses d'unes eleccions en què les dades que més interessen són el tant per cent de vots que haurà aconseguit cada partit i quants diputats tindrà. Unes xifres que no podrem conèixer fins diumenge a les 8 del vespre en les seves primeres estimacions. Tot i això, aquests comicis espanyols tenen un munt d'altres números. Aquest diumenge, 489.307 electors estan cridats a les urnes a la circumscripció de Girona. Els que participin en l'anomenada Festa de la Democràcia podran escollir entre 12 candidatures diferents pel Congrés i 10 pel Senat, una cambra alta per la qual poden escollir 3 candidats que poden ser de partits diferents. Un cop hagin escollit l'opció que millor els representa, els electors votaran en una de les 822 meses repartides en 525 seccions ubicades arreu de la demarcació. No tothom vota al col·legi electoral. N'hi ha que han optat pel vot per correu, com alguns dels 10.601 gironins i gironines que viuen a l'estranger. Unes 20.948 persones deixaran, si ho volen, de ser verges a les urnes. Són els ciutadans que podran votar per primer cop els 6 diputats i els 4 senadors per la circumscripció de Girona. La nit electoral, però, es prepara molt abans. Un cop proclamades les candidatures, cal imprimir les paperetes electorals. Com a mínim, cada partit ha de tenir suficients paperetes com perquè tots i cada un dels electors els puguin votar. A la demarcació de Girona s'han imprès quasi 6 milions de butlletes electorals pel Congrés i prop de 500.000 pel Senat. Per tal d'agilitzar el recompte de vots, 48 municipis gironins disposaran d'unes 150 PDAs, un giny electrònic que permet enviar el recompte a temps real. D'aquests municipis, 9 són del Baix Empordà. Es tracta de Castell-Platja d'Aro, Palamós, Santa Cristina, La Bisbal, Calonge, Palafrugell, Sant Feliu, Begur i Torroella de Montgrí. Altres municipis, com l'Escala, Llagostera o Castelló d'Empúries, també disposaran de PDAs. Aquestes eleccions mobilitzen a Girona 822 treballadors de l'administració i 8.300 agents de seguretat arreu de Catalunya, uns agents que cobraran uns 143 euros. Aquells a qui els hagi tocat ser membre d'una mesa electoral cobraran una mica més de 62 euros. La tisorada que s'està fent a altres àmbits de la vida política i social també afecta les eleccions. Enguany s'han estalviat més de 850.000 euros en la fabricació de paperetes electorals. A Catalunya se n'han imprès un 54% menys que el 2008. Tot i això, si dividim el cost dels comicis entre els electors, podem dir que aquest gest ens costa 1,50 euros a cada votant. I és que organitzar aquestes eleccions costa només a Girona més de 761.000 euros.